L'Associació Universitària de Cerdanya, l'AUCERS, ha donat a conèixer la majoria de detalls de la propera universitat d'estiu que organitzarà Puigcerdà de la mà de la Ramon Llull. Fa pocs dies que s'han obert les inscripcions per a la varietat de cursos i jornades professionals que s'oferiran entre el 15 i el 19 de juliol. De moment, el nombre d'inscrits és força bo i des de l'AUCERS són optimistes. Entre els professionals i els alumnes esperem superar una altra vegada o tendir en aquella forquilla d'inscripcions entre les 380 i 410, més o menys, que ens estem movent els darrers anys. Les inscripcions es van obrir el 6 de maig i a dia d'avui el ritme és francament bo, millor que els de l'any passat, tot i que nosaltres aquí, a partir de Sant Joan, és quan realment tenim la inscripció poderosa, és quan podem començar a donar xifres d'inscripció. A banda dels cursos i les jornades, l'AUCER comptarà amb dos professionals de primer nivell per obrir i cloure la setmana universitària, el jutge Santiago Vidal i el periodista Antoni Bassas. La inauguració la farà el magistrat Santiago Vidal sobre si Catalunya pot tenir un sistema judicial propi o no. Creiem que serà prou divertida amb els seus casos pràctics i acceptarà preguntes. Això serà el dilluns 15 de juliol. I després el divendres, el dia 19 de juliol, es farà la conferència de cloenda, que la fem de la mà del Col·legi de Metges, que la preparem conjuntament i és la cloenda de la pròpia jornada d'estiu del metge i nostra, i la farà el periodista Antoni Bassas. A banda, al llarg de la setmana universitària es faran un seguit d'activitats complementàries, com ara la Nit de les Arts al Llac, que servirà també per commemorar el 15è aniversari de l'AUCER.